ens visita en Pere Vilanova, que ens presenta aquest nou disc. Benvingut. Bona tarda, senyor. Bona tarda. Com estàs? Bé, molt bé. Sí? Sí. Quart disc, Les tres estacions. Sí. Estàs content o què? Molt, sí, no? Molt content. Això sí, mola, sí. No?, de tenir un disc nou. És molt guai, quan acabes de... És com, buah, treure un fruit, no?, realment, i el veus allà i dius, buah, ho he aconseguit. Però tu no tens res a veure amb Vivaldi, perquè a més faltaria una estació. No? Clar, és una mica... No, el títol té aquest punt que deixa com una porta oberta al que pugui passar, no?, en el futur. I per què? Per què has escollit aquest títol per presentar aquest disc? Aquest títol... Totes les cançons del disc ressegueixen un viatge a través de tres llocs on he viscut i durant 7 anys. I llavors he volgut posar aquest títol d'aquest concepte d'estació perquè quan estàs vivint en un lloc no és només un lloc físic on vius, sinó també és la gent que l'envolta, les situacions que vius. Llavors, com m'agrada aquest concepte d'estació temporal, meteorològica, pràcticament, no? Com un moment de la vida. O sigui que en 7 anys has estat visquent a 3 ciutats diferents, podria dir. Sí, he viscut a Bèlgica, vaig viure al nord de Bèlgica, després he viscut als Pirineus, també, a la vall més alta, entre Andorra i França, diguem, i després Barcelona. Que guapo, no? Que és com el retorn. Molt bé, el retorn a casa, no? El retorn a casa. Molt bé. I durant aquests 7 anys són les cançons que composen aquest disc, cançons que tenies allà guardades al calaix i que ara les has fet. Sí, de fet en tenia moltíssimes més, en realitat. Sí, podries haver fet 3 discos, no? Sí, hagués pogut fer les 9 estacions, no? Alguna cosa així. Però, no, al final vam decidir amb el productor, amb el Dani, el teclista de Love of Lesbian, no?, que és qui ha donat forma, diguem, realment a tot això. Vam decidir, diguem, triar el millor material i el més representatiu de cada època d'aquestes. Que bo. I a l'estar visquent a llocs diferents, com em deies, a Bèlgica, als Pirineus, ara a Barcelona, això, musicalment, què t'aporta? Home, primer la gent que coneixes, que és molt diferent. Clar, la gent... estem influenciats pel lloc on vivim, no?, i pel clima on vivim, per el paisatge que ens envolta. Llavors, el fet de, sobretot Bèlgica, el fet de parlar altres llengües, el fet de conèixer gent de molts altres llocs molt diferents... Quantes llengües parlen allà a Bèlgica? Clar, o sigui, Bèlgica està dividit entre la part flamenca i la francesa, sí. I jo estava a la part flamenca, estudiant francès, una mica curiós. I en realitat, tot i que vaig intentar aprendre flamenc, que és holandès, no?, però en realitat al final t'acabaves comunicant en anglès. Uh-huh. Clar, llavors... hi havia molta gent de molts llocs diferents, també està en una ciutat així molt, molt estudiantil i hi havia molta, molta dinàmica, molta gent de molts llocs diferents. Clar, llavors els Pirineus és molt més, una estació molt més plàcida, molt més salvatge a nivell de naturalesa, no?, molt més d'aïllament, i al final Barcelona, doncs, que és el sol del sud, no?, d'alguna manera. I tot això està plasmat en aquestes 3 estacions. S'ha intentat. Molt bé, molt bé. T'agrada viatjar, no?, per el que veig. M'agrada viatjar. I conèixer llocs nous, descobrir. Sí, m'encanta. M'encanta descobrir, sempre estic buscant. També musicalment intento sempre canviar d'estil, intentar no... una mica no etiquetar-me, no quedar-me estancat en un... Jo què sé, se suposa que soc cantautor, no?, doncs la cançó d'autor tothom té la idea unes idees molt preconcebudes del que ha de ser i intento de fugir, diguem, d'això, no?, i provar, doncs, grups, si tinc referències molt diverses i de grups que m'agraden, doncs intento una mica agafar idees d'aquí d'allà sense prejudicis. Digue. Experimentar, no? Sí. Està bé, això, està bé. I potser, clar, llavors en aquest disc potser hi ha una cançó que fa 6 anys la vas escriure, no? Sí, sí, sí. Bueno, en aquest cas seria Fanals, que és el tema que tocaré. És la primera cançó del disc, sí? En realitat. O sigui, no és la primera del disc, és la tercera, però la vaig fer el 2005. Déu-n'hi-do. El 2005 la vaig fer i, clar, i estava allà guardada al calaix i de sobte, clar, és molt heavy també recuperar una cançó que fa 9 anys, que, clar, és 2005, ostres, que estava allà com no morta, les cançons no moren mai, no?, són eternes, però com per descobrir. Uh-huh. I va ser això, començar a treballar en el disc i dir, ostres, aquest tema encaixa aquí. I a part, al productor li va agradar, als músics els va agradar molt i mira... Què explica aquesta cançó, Fanals? Aquesta cançó parla de... a les festes majors dels Pirineus, al final de les festes majors, hi ha com el ball del fanalet, que és, uh-huh, que es treu com un fanalet i llavors les parelles ballen agafades amb un fanalet.
Y yo estaba en aquella época fent concerts per allà, pels Pirineus, y no sabía qué era el Ball del Fanalet. Y estaba allà en una festa major, allò que s'acaba la festa, y de sobte tothom treu els fanalets, y em van donar un fanalet, y no sabía qué fer. Llavors va aparèixer una persona, bueno, una dona, una noia, y em va dir, no, mira, això s'ha d'encendre així i tal, i s'ha de ballar. I llavors, bueno, vam estar ballant, y llavors després es va acabar la cançó, y em vaig girar per aplaudir la banda, rotllo, molt bé i tal, final de concert, i el tornar-me a girar ja no hi era. Què dius? En sèrio? Sí, sí. Ostres, que fort, no? I clar, vaig fer una cançó d'això. Hosti, és molt de pel·lícula. No vas tornar a veure mai més? No, no. No has pensat mai que potser va ser... Va ser un fantasma que va aparèixer allà? M'ho vaig imaginar, potser. No, aquell moment que dubtes. En tot cas, mira, el fantasma està empresonat en aquesta cançó. Ostres, que bo, que bo. Fanals, que després la faràs, no, aquesta cançó? Sí, sí. Després escoltarem aquesta cançó amb la guitarra del Pere Vilanova, que ens està presentant aquest quart treball, que ja està a la venda, i que són aquestes tres estacions que ens està explicant i que estan plasmades en aquest disc. Un disc que m'imagino també hi ha molta il·lusió, perquè clar, són molts anys, són cançons que, com tu deies, tenies guardades al calaix, sí. Cançons que potser no havies imaginat que les tornaries a treure, o què? Exacte. Que és com tu dius, és com, no vull dir, és la meva vida, saps? És molt dramàtic, això, però realment és material que tenia allà, situacions... Que, clar, les cançons són provocades per situacions, vulguis que no, i el fet de recuperar-les, de tornar-les a gravar, de reescriure-les en alguns casos, també n'he fet de noves, pel disc, però ha estat un procés molt de també de reviure, fer com una mena de compendi d'experiències de tot aquest temps. I clar, bueno, ara és com un moment d'esperar la quarta estació, no? Ara ja és com... He fet com les paus amb portes que s'havien quedat mig obertes i ara ja cap al futur. I per què has volgut fer això? Espera, no... Podries haver fet un disc de cançons fetes de l'any passat, però per què has volgut fer això? Ho necessitava. Sí? Necessitava explorar una mica això que dèiem, de situacions que no havien acabat de quedar tancades, persones... Sí, allò que ho has de treure, si no s'enquista, no? I sí. Deixeu sortir, no? Sí, hi ha un punt una mica... Com es diu? Una mica... sanador, en certa manera, no? Bueno, la música ja ho té, això, no? La música ens cura i ens fareix. I amb qui has treballat en aquest disc? El productor, que és el Dani Ferrer, que és un músic espectacular, que deia, no, treballa, és el teclista de Love Lesbian, també ha produït el Dida Crochet, que és un cantautor català que està molt, molt bé, i a part ha tocat amb moltíssima gent. De fet, quan parles amb grups i amb músics, diuen, ah, has produït amb el Dani Ferrer, ah, el teclista de tots els grups, no? Que és supermaco, és super bona persona. I llavors, jo tenia molt clar que ja que volia que tota aquesta compendi d'històries era tan important per mi, de gravar-lo amb la màxima qualitat possible i de fer-ho amb els millors músics possibles. I llavors ho vam fer vam estar a l'estudi del Marc Parrot, a Gravaciones Silvestres, després vam estar Blind, i tots els músics que han gravat són d'un nivell excepcional. I a part també hi ha el valor afegit que el disc està il·lustrat per a Paula Bonet, que ara mateix és una de les artistes més conegudes d'aquest país i que ha fet una obra... No sé com dir-ho, però ha plasmat en imatge tota l'atmosfera de les cançons, realment, i ha fet un treball preciós. Llavors, clar, és un treball molt important per mi. Que bo. Me'l sento molt meu. Sí, senyor. Aquí està el disc del Pere Vilanova, el quart disc, un quan ja porta quatre, aquest és el quart en aquest cas, quatre discos a l'esquena. Grava i ho fa un disc amb més tranquil·litat o no? No. No? Jo diria que fer un disc és un procés de tanta tensió i de tanta... Sí que al final, bé, suposo que amb el temps et tornes més professional, suposo, d'alguna manera, que penses, bueno, tranquil, això acabarà sortint, acabarà anant bé, sempre tens un punt una mica nihilista, autodestructiu fins i tot, de pensar, no, això, no podem fer això, això ha d'anar cap aquí, això ha d'anar... No sé, són molts pensaments molt, molt neuròtics durant molts mesos, i al final, quan surt i n'estàs content, és brutal. Llavors crec que cada disc és el mateix, eh? Potser quan has fet un disc
del qual te sents tan orgullós, el següent encara et preocupes més, perquè l'has d'intentar superar, no? Això està bé. Sempre s'ha d'intentar un superar, no? Jo crec que sí. I tant. També cuides molt les lletres de les cançons, no? T'agrada cuidar-les bé, no escrius per escriure, no? Intento que expliquin coses i que suggereixin imatges, que cada segon de la cançó tingui un significat. Te'n recordes de la primera cançó que vas escriure? Sí, sí, me'n recordo, però no... No sé ni si la sabria tocar ara mateix. I de quina va? Bueno, era una festa de secundària, de que havíem... Com acabàvem el col·le i començàvem l'institut, no? I llavors hi havia una festa i res, vaig fer una cançó perquè hi havia un concert i jo no sabia tocar la guitarra. Tenia una guitarra elèctrica que m'havien deixat i vaig fer una cançó. I va sonar absolutament punk. I, bueno, des de llavors vaig veure el vídeo que havien gravat els pares, no? Allò, el meu fill de 14 anys ha fet no sé què. I vaig dir, bueno, això has de treballar-ho molt, perquè ara mateix no t'hi pots dedicar. Bueno, fins a dia d'avui, no? Sí, no parar. La teva música transmet tendresa, no? M'imagino que t'hauran dit, no? Sí, clar, tinc un timbre de veu també com molt... bastant suau, no ho sé, m'agrada... M'agrada pensar que hi ha una... que és una tendresa que no arriba a ser... cursi. Llonya, no? Sí, perquè... Empalagosa. Per això cuido tant les lletres, també, perquè intento que siguin una mica dures, no? Que et posin, quan escoltes una cançó, que et posin com una mica contra tu mateix. I llavors, de fet, és un disc bastant fosc, en realitat, si no fos per el meu timbre més agut, potser. Però, en realitat, a nivell sonor i a nivell de producció, és un disc bastant més obscur del que pot semblar, i les lletres també ho reflexen, això. Un disc que el presentaràs el proper 27 de juny aquí a Barcelona. Què ens espera aquest dia? On serà aquest concert? El dijous que ve, al Harlem Jazz Club, dins el Festival Berna Sanz. Estarem amb tota la banda donant-ho tot i tenim moltes ganes de que vingueu. Hem estat treballant molt i... Una mica el que farem serà tocar tots els temes del disc i repassar algun tema d'algun treball antic. Què t'arriba d'aquest disc? Què et diu la gent d'aquest treball? Bé, de moment sembla que està agradant. Sembla que ha valgut la pena. Sí? Sí, la veritat és que sí. Guai, molt bé. Doncs hem escoltat una de les cançons d'aquest disc en un format molt més acústic que el que serà el proper dijous 27, si et sembla. Fantàstic. Pere, quina cançó faràs? Fanals, no? Fanals. Vinga, doncs anem a escoltar en Pere Vilanova mentre es va preparant, va agafar la guitarra i farà una de les cançons d'aquest disc, Fanals, el disc que ens presenta el Pere Vilanova. És el seu quart treball, Les tres estacions, i recordeu que el proper dijous estarà al Festival Berna Sanz presentant aquest nou disc que sona així, com aquesta cançó que ens farà ara, Fanals, Pere Vilanova. Aquí estava, Pere Vilanova, Fanals, aquesta bonica cançó. Apa, que si la noia t'estigués veient ara aquesta tarda diria... Què vaig fer, no? Què vaig fer? Fanals, la cançó d'en Pere Vilanova. Pere, doncs que vagi molt bé el proper dijous en aquesta presentació al Festival Berna Sanz i que vagi molt bé també, que m'imagino que aquest estiu hi haurà més d'un concert, no? Esperem que sí, esperem que sí. Que així sigui. Pere, convida la gent a que s'apropi dijous a veure't, que et segueixi a través de la teva pàgina web, a que no et perdi la pista. Bé... Podeu buscar tota la informació sobre els concerts i escoltar el disc i els discos anteriors a perevilanova.cat i us convido a que vingueu el dijous que ve al Harlem Jazz Club a 7:45. Serà una nit que crec que molarà molt que compartim tots. Gràcies. Pere Vilanova, doncs moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Que vagi molt bé i que continuïs fent gaudir a la gent de la teva música. Moltes gràcies. Pere Vilanova, recordeu que el disc ja està a la venda i el proper dijous estarà al Festival Berna Sanz presentant aquestes cançons en directe.